L'espai Thyssen de Sant Feliu de Guíxols ja és una realitat. La baronessa Carmen Thyssen ha pogut comprovar en persona com queden els quadres de la seva col·lecció penjats de les parets del Palau de l'Abat. L'exposició porta per títol Paisatges de llum, paisatges de somni i consta de 53 peces de la seva col·lecció privada. Són obres que daten dels segles XIX i XX, les quals estableixen un diàleg entre la pintura que es feia a Catalunya, a Europa i als Estats Units. L'exposició i l'ordre dels quadres expliquen la relació de l'ésser humà amb el paisatge i com aquest ha anat canviant. Les joies de la corona són dues obres de Gauguin i Casas, concretament les liles de Paul Gauguin i l'interior a l'aire lliure de Ramon Casas. És una passejada per la mirada dels artistes i la seva interpretació de la llum. Des de la llum que reposa al damunt del paisatge fins la llum que batega a dins de les persones. L'exposició Thyssen de Sant Feliu de Guíxols està dividida en tres blocs, un de paisatge naturalista, un d'impressionisme i un altre de modernista. Després de veure el resultat de l'exposició, la baronessa Thyssen ha garantit la col·laboració i implicació de la seva fundació amb la ciutat. Yo creo que vamos a tener aquí en Sant Feliu va a ser memorable, se va a recordar históricamente. L'adequació del Palau de l'Abat i el monestir ha tingut un cost d'uns 385.000 euros, un terç dels quals dedicats a la seguretat. La producció de la mostra ha costat uns 345.000 euros. Aquest elevat cost es considera una inversió per part de l'Ajuntament que vol situar el Thyssen com a centre de la dinamització econòmica de la ciutat. El que ara veureu té una vessant, evidentment, de tipus artístic, important, transcendent, però per nosaltres, amb una part més prosaica, és una manera que tenim de poder dinamitzar l'economia de la nostra ciutat. Es preveu que l'economia ganxona tingui un impacte de 30.000 persones. L'exposició costarà 6 euros. A més, tindrà un marcat caràcter didàctic amb promocions a les escoles. La baronessa ha volgut remarcar no només la importància de la seva col·lecció, sinó també l'espai on està ubicat. Ha assegurat el monument més emblemàtic de la ciutat. De que el monasterio es tan espectacular, con tanta historia que conlleva y con tan bonito que es. L'exposició Paisatges de llum, paisatges de somni estarà oberta fins al 7 d'octubre, una data que no serà el final de la presència Thyssen a Sant Feliu. La baronessa i l'Ajuntament s'han compromès a mantenir la col·laboració amb exposicions temporals cada estiu fins que estigui constituït el museu a l'antiga fàbrica de Can Serra.